Són temps difícils per a l'agricultura, però la cooperació ens fa fortes i forts. La llavor que en 1963 van plantar els nostres primers 163 socis continua creixent cada dia, dibuixant en l'horitzó un robust arbre que avui compta amb més de 900 socis i sòcies que fan del treball col·lectiu una forma de vida. Un arbre que no ha deixat de créixer. Un arbre que acull a més de 650 treballadors i treballadores que enforteixen les seues arrels i fan florir els seus fruits. Una cooperativa que acompanya els productors de proximitat i els uneix per ser més forts. Que obri fronteres amb el 80% de la producció dedicada a l'exportació, que ens convida a assaborir la nostra terra. Ser cooperativa és compartir les nostres metes, els nostres valors, el treball en equip. Són temps difícils per a l'agricultura, però totes i tots junts som més forts. Cooperant, compartint, impulsant noves idees, nous reptes. Fomentant el treball en equip, permanent i de qualitat. Invertint en I+D+I, promovent un creixement sostenible amb residus zero. Enfortint els llaços i l'atenció als nostres treballadors i treballadores. Afirmant l'amor per la nostra terra. Apostem pel futur. Un futur que se sustenta en tu, en cadascuna de les persones que formen part de la nostra gran família, que cuiden la nostra terra amb amor i passió, fent germinar noves flors, nous fruits, integrant a les noves generacions que abracen amb orgull la professió dels seus pares i iaios, alimentant de nova sàvia al nostre ferm arbre, que consolidat en les seues fortes arrels, creix amb força cap a un futur de totes i tots, de cooperativistes, de treballadors i treballadores i de consumidors que recolzen i se senten representats pels nostres projectes cooperatius, pel nostre treball en equip i pels nostres valors que ens fan superar les adversitats, amb suor, tenacitat, passió i cooperació, per oferir sempre el millor de nosaltres i de la nostra terra. Som cooperativa, som Cocalmi.